Bon dia des del passeig marítim de Palma. Som a meitat de recorregut d'aquesta Mallorca 312, una edició, la quarta edició, bastant passada per aigua i que enguany té més participants que mai, 1.100 participants, entre els que fan la 312, la llarga, la que recorre tota la costa de Mallorca, i la curta, la de 167 quilòmetres, que diguéssim que a Valldemossa fan mitja volta. Ara estan passant per aquí ciclistes d'aquesta versió més llarga, que se suposa que per allà a les 4 i mitja han d'arribar a Platja de Muro, allà on és la meta. La sortida no ha estat passada per aigua, no hi ha hagut pluja i això ha fet que hi hagués molt de participants. Allà hem vist entre ells els dos homenatjats d'enguany, Òscar Freire, que es va retirar fa 8 mesos i que duia el dorsal número 312, i l'altre homenatjat d'enguany, Joan Orrac, el mallorquí, que es va retirar el mes de febrer i que duia el número 167. També hem vist altres clàssics d'aquesta volta, d'aquesta Mallorca 312, i també clàssics del món del ciclisme, com és Joseba Bellocchi o, per exemple, Fernando Escartín. La pluja, com dèiem, ha respectat la sortida. Eren tants els corredors que han tardat ben bé 10 minuts a sortir tots, i l'anècdota és que quan només duien 1 quilòmetre, Òscar Freire ja ha punxat la roda, però bé, no ha estat més que una anècdota. A la Serra de Tramuntana ja han trobat pluja i molta de boira, molta de boira. Els ciclistes literalment sortien i entraven de la boira. A Cuba hem vist, per exemple, Toni Tauler, que ja havia de treure l'impermeable perquè ja la pluja començava a ser bastant persistent. En el primer avituallament també he vist el Koala Team, que són dos corredors que van en tàndem, i també hem vist uns valents que van en les anomenades bicicletes de mà, handbike, que són preparades expressament per a ciclistes paralítics. Com dèiem, a Valldemossa s'han separat, els corredors de la 167 ja han arribat a la meta, els primers, i l'arribada de la llarga, com dèiem, serà cap a les 4 i mitja, amb la pluja tot s'ha retrasat una mica, i us ho contarem, com no, en el Notícies Vespre.